Malson. Sembla bé, Josep? Malson, et premia dolçament els mugrons en el cor dels jardins de Montfort, mentre em parlaves de l'horror dels erms de Mauthausen. Tenies els 18 anys justos que dibuixaven l'art pesat dels teus malucs. En l'oceà pelàgic dels teus ulls cercaves un perdó ahistòric, desconeixent la dialèctica exacta de les ordres inconsistents. Mentrestant, els arbres crucificaven els signes de la tendresa i les felgueres descobrien l'ossari d'immemorials destruccions. Mentrestant, els policies d'amagat mastegaven els cabells soterrats i les tombes descobrien lentament una gran esvàstica vermella. El parc es tancava en aquella hora, mentre els cementeris del designi s'obrien a la dolça mort del públic. Tu em deies que t'acaronava, com un nino fa a la primera volta, i Hitler es passejava calculant l'ascendència exacta del seu llinatge. És per això que no vaig veure el teu sexe aquella nit, talment com els morts, resignadament han deixat de creure en l'última resurrecció.